L'Ajuntament de Palma disposarà de 417 milions d'euros el 2019. Es tracta d'un 0,2% manco que enguany. S'incrementarà un 50% les inversions per millorar les barriades. Cort assegura que són els comptes de la institució més socials dels darrers anys. De fet, preveuen un augment d'aquestes partides del 2%. En total s'hi dedicaran 68 milions. Uns comptes que es consoliden els comptes municipals més socials dels darrers 7 anys. Un esforç que s'ha vist traslladat a la realitat social de la nostra ciutat per tal d'oferir una atenció ciutadana de qualitat, uns serveis públics justos i garantir la igualtat d'oportunitats. El Bala de Palma ha assegurat que són uns pressupostos molt ajustats perquè s'han de regir per la llei Montoro, que limita el sostre de despesa, i pel pla d'ajustos del PP de 2012. Aquest pressupost continua sent un pressupost molt complex d'ajustat degut a l'herència que es deixa el Partit Popular. El govern espanyol en un context de crisi i l'herència del Partit Popular a l'Ajuntament de Palma. El capítol de despesa de personal puja també amb un 5,56%. Més de 7 milions serviran per pagar la carrera professional i la dotació de places noves que s'ha fet aquest darrer exercici. L'àrea amb més pes és Seguretat Ciutadana, amb un 18,9% del pressupost.